Ei, vosaltres. Sí, sí, vosaltres. Voluntaris, voluntàries. Sou els més matiners i sempre ho trobem tot a punt. Gràcies per l'esmorzar, que ens dona energia per aguantar tota la cursa. Gràcies per muntar l'arc de sortida i el d'arribada. No sabeu el que ens agrada trobar-vos enmig d'una cursa quan necessitem la nostra hidratació. Gràcies pel servei d'avituallament al quilòmetre 5. Com el 10, com el 15. Quan no hi ha gent, sou els que ens animeu més en la cursa. Gràcies per les vostres explicacions. Gràcies per les magdalenes finals just quan arribem a la meta. Gràcies per el vostre suport durant tota la cursa. Gràcies per tornar-me les claus al guarda-roba i poder tornar a casa. Gràcies a vosaltres, podem córrer i gaudir d'aquest magnífic esport. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies de tot cor.